En primer lloc, escoltem el regidor de Cultura de Tortosa, Enric Roig. Què ha de tenir un poble per fer-se gran que no tinga Tortosa? Bon clima, bon siti, molt comerci per la mar i per el riu, i també per la terra, 2 ports a la mar, igual distància a les 3 principals ciutats de la corona, i en esta mateixa la de Mallorca. Molta còpia d'averies, de sal i de peix major, de varietat i abundància de fruites, gran longitud de tèrmens i latitud de tèrmens, molta llibertat per als privilegis. Alcaldessa de Tortosa, secretari general de Cultura, vicepresident de la Diputació, president de Capital Cultura Catalana, autoritats, senyores, senyors que esteu a la sala, tortosins i tortosines que ens esteu veient des de casa vostra, molt bona tarda a tothom i a totes i a tots. Som terra de cruïlla, dels antics territoris de la Corona d'Aragó, com descriu Despuig al segle XVI en els seus col·loquis. Esta terra, de trobada a la vora de l'Ebre, és l'esperit en el que celebrem este gran projecte de ciutat que és Tortosa, capital de la cultura catalana 2021, i que arriba avui a la majoria d'edat. Tortosa serà referent com va ser el 1977, quan va acollir i organitzar el Congrés de la Cultura Catalana, que va assentar les bases culturals de la Catalunya democràtica. El 2021 la cultura serà clau en la renovació de la ciutat en un projecte de transformació que consolidarà Tortosa com una ciutat inclusiva, creativa i sostenible. Com a regió de cultura em sento molt orgullós de desenvolupar aquest projecte assumit i reconegut pel consens del consistori i pel ric teixit social, associatiu i participatiu de Tortosa. Gràcies a la comissió organitzadora, comitè d'experts, grups de treball, comissionat i entitats que ho heu fet possible. I gràcies als regidors de cultura que m'han precedit, Dolors Queralt i Ximo Martorell, per posar-ne les bases d'aquest gran projecte de territori. La cultura, les tradicions i el llegat de Tortosa, dels seus barris i seus pobles, amb els municipis ebrencs, configuren un territori amb una idiosincràsia pròpia vertebrat pel riu Ebre. I això ho versa la poetessa Zoraida Burgos, que diu: l'aigua, el riu sempre en fugida. I Vergés quan diu: parlo d'un riu mític i remorós. O, quan acompanyat dels dibuixos de Frederic Mauri, diu: tot sovint penso que la meva infància té una dolça i secreta remor d'aigua. La programació de la capital de la cultura catalana es va iniciar a finals de desembre paral·lelament al relleu del Vendrell, ciutat amb la que hem establert vincles que veuran la llum este 2021. Gràcies per la vostra acollida, alcalde. També l'any passat la ciutadania va escollir els 7 tresors del patrimoni cultural de Tortosa, que formen part per sempre dels tresors culturals del món del Buró Internacional de Capitals Culturals. Gràcies, Xavier, pel vostre suport. I avui, la capitalitat cultural de Tortosa comença oficialment per posar en valor la cultura que vivim, com un fet quotidià, perquè la cultura és festa, la cultura és paraula, és expressió artística, és menjar, és expressió corporal i musical, és treball, és espai públic, és habitar el medi i és creença. La cultura que vivim centrarà l'atenció a tot Catalunya posant en valor el nostre patrimoni i costums, els personatges que han fet de la nostra cultura universal, i ho farem en esdeveniments i efemèrides a nivell de Catalunya i locals, com l'any Pedrell, 25 anys del Teatre Auditori i de la Festa del Renaixement, entre molts altres, i apostant per reconèixer la feina dels nostres creadors que porten el nom de Tortosa i de l'Ebre arreu del món. I ho farem amb garanties. No podem oblidar la pandèmia que ens afecta. Tenim el deure de desenvolupar el calendari d'activitats amb cultura segura. Aquí vull expressar la nostra solidaritat amb la gent afectada per aquesta triple crisi sanitària, econòmica i social, i vull fer un reconeixement als professionals de la salut i dels serveis públics i essencials. L'aposta de l'Ajuntament de Tortosa per la cultura ha estat inequívoca, perquè exigeix un paper indiscutible en la recuperació social i econòmica de la nostra ciutat. Com heu vist, els gegants i la cucafera ens han rebut a l'entrada del teatre. Avui també ells són protagonistes del tret de sortida d'un any que posarà Tortosa al centre de la cultura del país. I també hem de tindre en compte que aquest any Tortosa és ciutat gegantera de Catalunya. Avui recordem referents com Pedrell, Montclús, Moreira, el nostre riu, el nostre paisatge, i presentem Tortosa, l'himne de la capital de la cultura catalana 2021. Agraeixo als professionals i creadors, a les diferents regidories, tècnics i serveis municipals que avui i durant tot l'any faran possible la capital de la cultura catalana a Tortosa. I vull agrair especialment als més joves. El nostre futur, el nostre estandard
de la nostra cultura, un dels principals protagonistes de la capital de la cultura catalana. Hem començat recordant Despuig, hem versat Zoraida Burgos i Vergés. Escoltarem noves veus joves, passat, present i futur, es donen la mà i es mesclen a Tortosa este 2021. Desitjar-vos que xaleu molt en l'espectacle que us hem preparat i, sobretot, convidar-vos a participar en tots els actes, perquè la cultura ens empodera, ens dona identitat, ens enriqueix com a societat i ens agermana. Moltes gràcies.